La tèrmica obrirà aquest dissabte les seves portes com a centre d'interpretació del passat industrial de Granollers. A partir d'ara, cada cap de setmana, aquest espai es podrà visitar de forma gratuïta, els dissabtes de 6 a 8 de la tarda i els diumenges d'11 a 1 del migdia. Tothom que vulgui visitar la tèrmica podrà fer aquesta visita i podrà entrar a passejar, a veure els audiovisuals, els avis explicant als seus nets que havien treballat aquí a Rocombert i després també les escoles es faran diferents itineraris escolars, visites concertades per grup. L'obertura de la tèrmica comptarà amb tres audiovisuals que es projectaran per conèixer el passat d'aquesta fàbrica tèxtil que va tancar el 1993 i on hi van treballar més de 1.500 persones. De la tèrmica en sortia l'energia per moure tots els talers i amb la seva obertura es vol posar en valor el patrimoni industrial de la ciutat tenim aquest element molt singular que és les calderes i, a més a més, el refrescador i les xamanelles. Tenim tot aquest conjunt per entendre des d'una vessant més tècnica com funcionaven les fàbriques, com funcionaven aquestes calderes que feien funcionar les diferents fàbriques i, a més a més, diferents testimonis de la ciutat amb tot el treball de memòria ja feta de Roconvert que ens, ens permeten conèixer com funcionava Roconvert. L'Ajuntament no ha volgut instal·lar panells informatius a la tèrmica per no modificar la seva imatge. Moltes marques comercials utilitzen l'espai per gravar anuncis publicitaris, que també generen ingressos per l'ajuntament.